aquí els núvols blancs. Es tenen 1, 2, 3, 4 colors. I anem començant aquí davant del balcó. I hem vist una finestra taronja que portava un dibuix pintat amb pintura d'un arco Sant Martí, igual que aquest, però falten tres colors. O dos. De quatre. No, té el vermell, té el taronja i No toqueu, que està encara moll. el vermell, el verd i tot el taronja. Veieu? Vinga, digueu adeu, amiguitos.